com diu l'eslògan, anem a ser imparables. Jo crec que tenim una il·lusió bestial, que estem tots molt conscienciats i que a la gent li fa falta il·lusió. I aquesta il·lusió anem a transmetre-la perquè nosaltres estem convençuts de que el canvi és en nosaltres, que l'iniciàvem el 2015 i que ara ho farem amb valentia i ara som imparables. Compromís som així, som gent alegre, gent treballadora, gent honesta, que hem recuperat la democràcia per al poble valencià. Ara tenim un govern que mira cap a les persones, que governa per a les persones. I l'objectiu és repetir Eixe Botànic, però liderat per Compromís, amb Mònica Oltra de presidenta, perquè volem que les polítiques socials que estem fent siguin la gran prioritat del govern, com ha sigut en esta passada legislatura, però amb més força, perquè nosaltres veritablement el que demostrem és que la política és útil per a la gent, que canvia a millor la vida de la gent. Vull un govern que se preocupe per les persones i també a Madrid, en un finançament just, en un tracte just per als valencians, en inversions justes, el que ens correspon, en el percentatge de població que nosaltres tenim, que ens toca, que és el 10,6% de l'estat espanyol, és el que reivindiquem, que no s'obliden de nosaltres. Per això la veu valenciana s'ha d'escoltar ben alt i ben forta també a Madrid. Jo crec que n'hi ha un antes del 2015 i un després. I en aquests 4 anys molta gent ha millorat. Però també són les eleccions a Madrid a les quals em presente jo. I és absolutament fonamental que els valencians i les valencianes tinguem un pes específic a Madrid, que siguem decisius a l'hora de configurar el govern. Perquè si configurem el govern hi haurà moltes coses que podran canviar. Jo crec que són moltes de les discriminacions que venim arrossegant des de fa molt i molt de temps i per això és absolutament necessari, absolutament imprescindible, una presència valenciana forta que parli dels problemes d'ací, del transport, de les taronges, del finançament, perquè en definitiva estem parlant de dues coses que preocupen a tota la gent. D'una part, la creació de llocs de treball i d'una altra part, el benestar de tota la gent que viu i treballa ací.